I mentrestant, a Santa Eulària es manté la tradició religiosa del diumenge de Resurrecció amb una de les processons més esperades, la del Sant Encontre. Aquest és el moment més aplaudit, seguit per centenars de persones al retrobament de la Mare de Déu de l'Esperança amb Crist ressuscitat. Els cofrades inclinen les imatges fins a fer tres reverències. Ho fan després de treure el vel negre de dol que cobreix la imatge. Llavors els fidels s'han dirigit en processó fins a l'església de Puig de Missa. I ahir que també han celebrat la processó de l'Encontre, ha estat a les 10:30 del dematí. Els inquers han acudit d'una banda a l'església de Santa Maria la Major per acompanyar el Crist ressuscitat, que s'ha trobat amb la Mare de Déu que ha sortit des de l'església de Sant Domingo. L'Encontre ha culminat amb una amollada de coloms i amb el cant de les salves. Just després s'ha oficiat una missa en què s'ha vist el ball de l'oferta a càrrec dels cossiers i la dama de la rabatladinca.